L'any 2008, Lola López Resina va ser condemnada a més de 100 anys de presó per la seva pertinença al comando Barcelona d'ETA. Aquest dissabte, la Lola farà 70 anys, dels quals gairebé 30 els ha passat entre reixes. Aprofitant aquest aniversari, el comitè de suport que es va presentar el passat mes de setembre ha organitzat una concentració a la Porxada per reclamar la seva llibertat. Ja porta molts anys de presó. I pensem que en aquests moments, sincerament, que ens agradaria que el proper aniversari, aquest d'aquest dissabte, sabem que no, però que el proper, el de febrer de l'any que ve, el passés en llibertat. Considerem que ja ha passat masses anys de presó i que, bueno, volem la seva llibertat. L'any 2001 va ser detinguda a França, on va complir condemna durant més de 15 anys, per després ser extraditada a Espanya. La presó, però, la va descobrir a principis dels 80, quan va ser detinguda per pertany al Partit Comunista. Va sortir l'any 88, però no va tornar a Granollers i de seguida se la va declarar en cerca i captura per pertinença a ETA, amb un recordat escorcoll a la casa dels seus pares. L'escriptora Nekane Jurado està preparant una biografia sobre ella que haurà de veure la llum en els propers mesos. Esperem en els propers mesos que estigui publicada i poder fer presentacions, cosa que també animarà molt, ajudarà molt a donar a conèixer a la companya Lola, no? Que és una persona amb una biografia de molts anys de lluita. Aquí a Granollers, tota la gent que als anys 70 s'hi bellugava la coneix. Amb la concentració d'aquest dissabte, el comitè de suport a la Lola vol iniciar una campanya per reclamar la seva llibertat.